Bon vespre. Segur que farà més bon temps el 6, el 7 i el 8 d'abril. Són els dies en què es disputarà l'eliminatòria de quarts de final de la Davis entre Espanya i Alemanya. Mallorca és la gran favorita per acollir aquesta gran cita. El govern i la Federació Balear de Tenis continuen cercant inversors privats per fer realitat el projecte. Recordeu que ahir en declaracions a IB3, el Batlle d'Alcúdia, el poble que albergaria la Davis, es queixava de la poca implicació de l'Associació Hotelera del municipi. Idò bé, avui la situació és distinta. La Junta Directiva dels Hotelers d'Alcúdia ha decidit contribuir econòmicament amb la candidatura mallorquina. A pesar d'aquesta aportació, encara no basta. Segons ha pogut saber IB3, falten d'haver 100.000 euros per complir amb les exigències que implica l'organització d'aquesta Espanya-Alemanya de la Copa Davis.